adaptar-se als nous espais comunicatius dictats des d'un despatx a Madrid és la cosa més complicada per les televisions. El més important és continuar posicionant-se en aquest panorama canviant de la televisió digital, amb una oferta de canals que s'ha multiplicat per 5 i per 6. Jo crec que el repte que tenen els operadors de televisió és això, identificar perfectament a quin públic es volen adreçar en aquest context tan complex i ser capaços de ser els millors, i el que és imprescindible és apostar pels continguts. Hi ha una necessitat de que la informació local arribi a la gent i de que l'entreteniment local arribi a la gent. Aquesta reivindicació del que és propi, innat de la televisió local, que és el que s'ha anat devaluant més. Internet és un hàndicap o és una oportunitat, no saps exactament què és encara en aquests moments, però sens dubte és una altra de les apostes que té de fer la televisió avui en dia. Internet ha revolucionat la manera d'accedir als continguts audiovisuals. Les generacions més joves, de manera molt clara, dediquen bona part del seu temps a internet. S'està obrint un mercat, en principi interessant, que pot fer possible que aquests continguts audiovisuals es puguin distribuir a través dels telèfons mòbils, la web, etc. Que hi ha un sector important, cada vegada més important de l'audiència que consumeix la televisió a la carta en el moment que li ve de gust, no quan la cadena diu ara tots a veure això. Som molt conscients que cada cop més la gent està al sofà de casa amb el portàtil i decideix en el seu moment quan mira un informatiu, quan mira un programa, i no ajornarà el sopar per mirar un programa, sinó que se'l mirarà potser l'endemà a l'hora que ell vulgui.